Bona tarda, autoritats, president, persones que treballen a l'Ajuntament, a la Generalitat, a les Diputacions, a les comarques, a les vegueries. Si vulgueu, bona tarda. Benvinguts a la 7a edició del Factor Humà, del Premi Factor Humà Mercè Sala, en aquesta edició dedicada al humor. I nosaltres estem aquí amb un somriure a la cara, que és la nostra actitud que tenim cada dia per afrontar el dia a dia. Gràcies a l'humor, quina obvietat que diré ara, podem desdramatitzar qualsevol situació laboral, personal, podem ser més empàtics, podem ser més receptius. Per això jo avui us vull parlar poqueta estona, i no estaré 2 hores com a Rússia, dels beneficis de l'humor. I quan avui parlo del factor humor, parlaré d'intentar veure cada situació en clau positiva. En definitiva, veure sempre el got mig ple i no mig buit, medio ocho, si no enteneu el català. I és que sembla que genèticament podem tenir una tendència a veure les coses una mica malament. Sempre veiem el problema. Clar, aquesta mena d'enemic que portem dintre, a més som catalans, sempre hi ha alguna cosa que falla. Mireu, jo em dedico al que em dedico, faig coses a la ràdio, faig coses a la tele, faig conferències per directius, per empleats, faig molta cosa i m'ho passo molt bé. Treballant l'humor passa moltes coses. Clar, depèn del moment, depèn del lloc, fas una broma, vols ser graciós, vols ser simpàtic, i la broma no és la més encertada. Has d'encertar bé la broma, com dir-la, a qui dir-li. Em pregunten, qualitats que tens? Home, jo soc endreçat a casa, soc respectuós amb els meus amics, m'agrada posar-me colònia, una mica, no dutxar-me en colònia, que després vas al metro i passa el que passa. M'ho repenso sempre 2 vegades abans de dir qualsevol cosa. Però abans de continuar, jo els demano fer-li 2 preguntes. Puc fer 2 preguntes? Sí o no? Ara faré la segona pregunta. De fet, la segona pregunta no cal ni que et contestin, perquè la primera ja l'han respost perfectament, i la segona pregunta és: a vostès els agrada estar de mal humor? Els agrada estar de mal humor? No cal ni que contestin, només demano que aixequin el braç. Que aixequi el braç a aquella persona que li agradi estar de mal humor. A més, de forma permanent, a més, empipat, 8 del matí, mala bava, mala hòstia. Puc esperar. Puc esperar una legislatura, és a dir, 4 anys. Bueno, 2. O 1 i mig, depèn. Veig una persona que li agrada estar de mal humor, m'acaba de xafar el guió. Ah, no. Per fer la broma, molt bé. Per això estem aquí. Vaig a repetir, que és que igual no s'ha entès la pregunta, vaig a repetir la segona pregunta. A qui li agrada estar de mal humor? No veig molts braços, perfecte. Entenc que a ningú li agrada estar de mal humor. És veritat que no ens agrada estar de mal humor, però de vegades no ho sembla gaire. Agafes el cotxe, 8 de la tarda, dissabte, plaça Catalunya, vols aparcar, també una mica idiota, vols anar amb el cotxe al centre de Barcelona, aparcar, i vols aparcar just al costat del Corte Inglés i arriba aquell moment tan evident, tan absurd a la vegada que dius, mira, allà se'n va un. Si tens companyia al cotxe és pitjor perquè tens una pressió afegida. Aquel se va. Calla, por favor. I et col·loques al costat del cotxe. I es produeix aquell diàleg estrany on tothom es vol fer el simpàtic. Tu et poses al seu costat, ja surts. I l'altre, amb un 102% de les vegades, sempre et diu no salgo, no. Tu acabes dient, gràcies, asquerós. Però sempre ho dius amb la boca oberta perquè no se t'entengui. Aquestes coses passen. Bé, us diré que sempre amb el somriure podem arribar una mica més lluny. I que hi ha una pàgina web que és molt maca, curiosament la meva, sergimas.org, que té una frase extraordinària. L'optimisme soluciona la meitat de cada problema. Aquesta frase me la va dir una amiga i em va dir, a més, una altra frase, que era: si un tío no te hace reír, dudo que te haga gemir. Va ser un xist. I des d'aleshores sempre procuro fer riure, sempre. Hi ha gent que no entén l'humor, hi ha gent que no està contenta amb l'humor. Per exemple, la xiulada de l'altre dia al Camp Nou, hi ha gent que no ho va entendre, no va pillar el xiste, no va pillar l'acudit. Hi ha gent que no... Més situacions quotidianes de la feina, de l'humor, sobretot de la predisposició. Això amb aquesta paraula m'encanta, la predisposició, el to vital que tenim quan ens enfrontem a una cosa.
No és el mateix arribar a 8 del matí, feina, hola, bon dia, i passes de llarg, ni t'atures. Sí, tenim molts problemes, avui s'ha espatllat l'Nespresso, aquestes coses poden passar. Fixeu-vos la diferència entre el despatx, 8 del matí, hola, bon dia! Si hi ha algú que no et respon, és un maleducat. Aviam, tampoc cal ser un teletubi cada dia, hola, bon dia! No cal, especialment si el dia d'abans s'han fet fora 10 persones de l'empresa. Mireu aquest acudit del mític Forges. És extraordinari. Diu, a la vista de su extraordinario currículum, la empresa ha decidido contratarle por un tiempo de 13 segundos más otros 2 para firmar el finiquito. Enhorabuena, adiós. Aquestes coses passen. Jo entenc que pel treballador és difícil, francament, aquí, en aquesta situació, que evidentment és un acudit, mantenir una mica l'humor. També és veritat que el sentit de l'humor va lligat al sentit comú, les dues a la vegada. El sentit comú que et diu, jo no jugaré a la loteria perquè és que si no em toca mai no jugaré, no em gastaré aquest any els 20 euros de cada vegada. El sentit de l'humor et diu que no me'ls gastaré, que no me'ls vull gastar. Què diu el sentit comú? Que si toca la teva empresa i tu no gastes, se te queda aquesta cara. Que tu no pots dir, hola, bon dia, fer-te el simpàtic, quan al final, clar, ets l'Antonio i li acabes convidant pagant 21 euros per un cafè. Bé, abans de continuar l'acte recordaré que això s'està emetent en directe via streaming, per tant faré una petita i breu salutació a la gent que s'està mirant des de qualsevol lloc del món. Hola, què tal? Ja està. I que podeu fer el que vulgueu. Allò que es diu als teatres de no hagan fotos, les càmeres estan prohibides. Por favor, apaguen los teléfonos. No, aquí es poden fer fotografies, podeu enviar un fax, podeu fer fotocòpies en relleu, podeu fer un gazpacho amb la Thermomix, feu el que vulgueu, però feu-lo, d'acord? Si feu coses i fotografies de l'acte, recordeu que el Twitter és @fundfactorhumà, @fundfactorhumà, és aquesta, i l'etiqueta o el hashtag que és Premi FH Mercè Sala. Premi FH Mercè Sala. I si feu fotos i surto guapo, doncs poseu Sergi Mas, que surt igual de gratis. Bé, veieu aquesta imatge tan simpàtica. Mai no fallaran, sempre estan a punt. Mai no ens abandonaran. Són obres al carrer, les tindrem tota la vida. Mira aquí, Juan Pérez, el que està treballant l'únic, i els altres 10 mirant. Gerente de ventas, gerente de màrqueting, això és molt espanyol, això és molt català també. Per evitar problemes, això és molt llatí, evidentment. Això passa moltes vegades, sí, és molt llatí, són molt calorosos, sí. Un que treballa i 10 que miren, sembla la defensa de l'Atlètic de Bilbao, directament. Això és una imatge habitual del nostre entorn. No descarteu que el que està treballant, Juan Pérez, doncs no tingui contracte laboral. Això també és molt llatí i molt ibèric, i li pagui la meitat en negre. És igual, però la gent parla a Twitter, a Facebook, parla pel carrer, parla a les cafeteries, encara que no tinguin idea ni del govern, ni de futbol, ni de Twitter, ni de tele. Són grans temes on opina tot Déu i, per tant, també la gent parla de l'Església. Vaig explicar una batalleta. Recordo que, al final, per comprovar com ens afecta, en positiu sempre, l'humor a la feina. A finals dels 80, a principis dels 90, Televisió Espanyola té un cap de programes nou, no diré el nom, sí que el diré, però més tard. Ho diré d'amagat. Aleshores, estava rebent durant tot un dia a la seu de Torre Espanya diferents propostes de professionals que li enviaven i es presentaven allà personalment per tenir programes. Escolta, jo dic Jesús Hermida, per exemple, i tinc aquesta idea de programa. I el tio anava rebent gent. I l'última de les visites, 7 de la tarda, Madrid a les 7 ja està tot tancat, 6 de la tarda. Doncs potser era a les 5 de la tarda. L'última de les visites, abans d'anar a dinar, una persona, i aquest tio havia signat diferents contractes, cadascú, programes setmanals, mensuals, i ja estava fins al gorro de signar contractes. Era el dia on se gestaven els programes. I aquell bon home, que va fer un programa posterior, i ara comprovareu quin programa era, estava allà esperant, toc, se puede. Ahora tú, yo pensaba que había acabado ya, llevo aquí desde las 10 de la mañana. A Madrid comienzan a trabajar a las 2 del matí. Oye, mira, ¿qué me traes? No me traigas un programa de más de 10 millones de pesetas, 60.000 euros, porque es que estoy hasta aquí de firmar, me van a pegar un palo, es que no puedo, estoy arruinado, tal. Televisió Espanyola. Quan li va dir la xifra, no me traigas un programa de más de 10 millones de pesetas, l'altre va dir, aquesta és la meva.
al meu programa, al meu somriure. Oye, mira, te veo tan alterado, ¿sabes qué? Mejor vengo mañana por la mañana. ¿Sabes qué? Hombre, Palomeque, hombre, Povedilla, muchas gracias, tú eres un amigo, gracias, gracias, de verdad. Mañana a las 10 nos vemos. Muy bien. I el tio va agafar el seu dossier del seu programa i va marxar cap a casa. El seu programa, el dossier que tenia l'últim full on posava el pressupost total del programa. El pressupost era de 3 milions de pessetes, 18.000 euros. Però tots dos van marxar molt feliços. Al cap de programes dient, oh, qué bien que mi amigo me ha hecho el favor de no presentarme ni hablarme d'un programa. I l'altre dient, ja veràs tu mañana, ja veràs tu mañana. 10 del dematí, a l'endemà, el nostre amic, des de casa seva, va canviar l'última pàgina i allà on posava 3 milions de pessetes, 18.000 euros, va posar 59.000 euros, pràcticament 10 milions de pessetes. I efectivament l'endemà, toc, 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 10 del dematí, es presenta, hola, buenas, hombre, ¿qué me traías ayer? ¿Qué me traías? Te he hecho caso y vale menos de 10 millones de pesetas. Sí, señor, tú eres un amigo, Palomeque, sí, señor, tú eres muy amigo. I va fer el programa. I va cobrar 10 milions de peles, 60.000 euros per programa, un programa que costava només 18.000 euros. Aquestes coses passen. Passen moltes més coses. Això va passar a l'humor. Això va passar a Madrid, perdó. Va passar a l'humor, quina frase més absurda, no? Hi ha una segona, bueno, hi ha moltes, però hi ha una segona batalleta, que és any 95-96 aproximadament. Durant molts anys m'he dedicat a transmetre partits de futbol. I vam anar amb el Barça a fer un partit que es jugava a Moscou, Spartak de Moscou, Barça. El partit començava a les 8 de la tarda i quan s'acaba hi ha molta pressa, sempre hi ha pressa, sempre hi ha pressa. Ara tothom sembla, veus que qualsevol hashtag és tenim pressa, però no, em parlo de la pressa de sortir de Moscou i anar a Barcelona. El que passava és que quan van dir surt a l'autocar de la premsa, s'acaba el partit i has de recollir tots els trastos, tots els estris, recollir tot i cap a l'autocar. I aquell estadi, l'Spartak de Moscou, té una baixada important, una pendent important. Què va passar? Que un tècnic de ràdio era de la COPE, podria haver estat un altre, però era de la COPE. Amb les presses, recollir les coses, es va fotre un ostión important, baixant, i clar, quan el van veure pensaven que aquell home s'havia matat. No s'havia matat, però s'havia fet, s'havia deixat el peu allà. Recull el material com pot, cadena COPE, maleta 1, cadena COPE, maleta 2, que no puedo andar, ayudarme. Això és verídic, Puja a l'autocar de la premsa, aeroport de Moscou. Ell havia treballat, havia sortit bé la transmissió, ell era tècnic només, no parlava, però havia sortit bé. I no tenia humor, no tenia aquest puntet d'humor que estem demanant avui. Com ha de tenir humor si es va deixar el peu allà al camp de l'Spartak? La primera cosa que se li ve al cap és, doctor del Barça. Doctor, un tal Fernando Baños. Llavors era Fernando Baños. Doctor, deme algo para el pie porque es que me lo van a cortar. Mira, 2 calmantes y te tomas un whisquito, estos que hay en el avión, un whisky d'aquests petits, i tranquilo. El vol a Moscou no és un vol Barcelona-Mallorca, no és un vol que duri un quart d'hora, és un vol de pràcticament 4 hores. Molt bé, sortim de Moscou a les 12 de la nit i comencem. A mig camí, aquell home se li desperta perquè, clar, se li desperta la cosa i em torna a fer mal al peu, hòstia. Me voy a dirigir al doctor. Quan abans es podia parlar amb els jugadors, ara no, ara estan molt tancats. Doctor, se me ha despertado la herida. ¿Qué hora es? 3:30. Falta hora y media para llegar a Barcelona. Otro calmante. Tómate otro calmante y otro whisky. Segon. Arribem a Barcelona. Passada a les 5 del matí. Les maletes podien haver sortit a les 2 del matí, però no van sortir aviat. I quan arribem, just esperant les maletes, aquell home diu, me voy a la residencia, aeroport del Prat, Vall d'Hebron, és que no puc més, és que no puc ni caminar, mira, tinc aquí una bola que m'ha sortit aquí i ja està, doctor, és que no, mira, no digas nada, tómate esto, este es calmante extra fuerte, y si tienes algún whisky, no, pero me lo tomo en un bar, molt bé. 3:03, aquell home verídic, agafa el taxi, deixa les maletes a la residència, por favor, entre els calmants, els whiskies, 3, i a les 6 del matí aproximadament aquell home estava molt grogui. Arriba a la residència, metges de guàrdia, buenas noches, perdón, buenas noches.
Oye, atiéndele tú, que yo este tío no lo entiendo. Esto se le daño el pie. Perdone, pero es que yo no le entiendo. Se ha hecho daño el pie bastante, no puedo andar. A ver, señor, ya ve al metge important. A ver, ¿a usted qué le pasa? ¿Qué le ha pasado? Mire, que me he caído y yo creo que me he roto el pie. ¿Pero cuándo le ha pasado? Hace un rato en Moscú. No li van atendre. No li van atendre. Ningú no s'ho creia que havia estat a Moscou. Bé, aquestes coses passen. Com ha d'atendre una persona que diu que li ha passat una cosa a Moscou? Bé, us poso exemples de ràdio, perquè veieu com es pot aplicar l'humor a la ràdio o la ràdio com pot jugar a l'humor amb coses que han passat. Primer exemple. Tinc 5 exemples. 5. Ja veureu com en 3 frases, abans que parlàvem de comportaments espanyols, catalans, llatins, divertits, distesos, en 3 frases s'explica el nostre caràcter, espanyol, català, llatí, ibèric, una forma de treballar. És Quim Monzó qui va dir aquesta frase. Ens situem, és un bar on tu vas a demanar un entrepà a les 12 del matí. I aquesta pot ser la conversa, escoltarem, la conversa molt normal que pot passar. Póngame un bocadillo de lomo. Lo siento, acabo de limpiar la plancha. Pues nada, ya vendré mañana cuando la tenga llena de mierda. Això és molt d'aquí, Es que a las 12 y acabo de limpiar, no, está ya... Ja vendré mañana. Situacions d'humor, com t'ho has de prendre, això? Bé. Exemple número 2. A la ràdio, de vegades fem experiments que des de la distància del temps, des de la fredor, dius, no cal, no arrisquis, no te la juguis. No és important. Un ciclista que ha estat 4 hores pedalant, dius, com li has de fer una entrevista just quan creu a la meta? No cal, espera't que es dutxi, és important, després de 4 hores que es dutxi i després li fa l'entrevista. No, hi ha gent que, José María García, guanya una Vuelta Ciclista a Espanya, saps què? Farem una cosa que és diferent. Trucarem per telèfon a la mare i li direm que la mare parli amb el ciclista. Com a idea és bona, el resultat és aquest. Óscar, sí, Óscar, dile. Óscar, está tu madre. Raquel, te escucha Óscar. ¡Óscar! ¡Ay, Dios mío! Don Óscar. Sí. Oye, Raquel. A ver. Ahora sí, te escucha Óscar, Raquel. Sí. Óscar, a ver. Vamos a ver, aquí. Raquel. ¡Óscar! Sí. Venga, Raquel, te escucha Óscar. Háblale, Raquel. ¡Óscar! Venga, háblale, Raquel. Que me conteste, Háblale, Óscar. A ver, Óscar. Óscar. ¡Óscar! Sí. ¡Óscar! Hem sentit al final un Óscar, ponte coño! No. Això és molt d'aquí. Tu has de prendre amb humor. Exemple número 3. Però a la ràdio, clar, tot és molt mecànic. No, cada dia passen coses. Penseu que és fàcil dir l'hora Canàries. No és fàcil. Tu dius, ara quina hora és? Les 19:41. Bueno, pues a Canàries una hora menys restes. No cal portar una calculadora. Que no cal portar una calculadora. Que no cal. Radio Nacional de España. Son las 7:42, 6:42 en Navarra. ¿Navarra? Navarra y en el resto de la península son las 7:42 y en Canarias, lógicamente, las 7:41. Las 6:42 minutos. ¿Nos hemos aclarado ya? No nos hemos aclarado ya. 7:42 en Canàries, les 6:41, no... Aquesta diferència de 59 no pensava jo que la... Exemple número 4. Com aplicar l'humor? Això no ho podem aplicar. Això has de callar, rectificar i dir, mira, m'ho he menjat. Per què et surt això? Perquè sí, Catalunya Informació, 92.0, 101,5, sí, més o menys una mica de referència, però quan dius això no saps com tirar enrere. El conseller d'Agricultura francès, Xavier Marimon. No diguis res. No pots dir res. I per acabar, un últim exemple, que més que de la ràdio és de la tele, que també m'apassiona, aquests concursos de
estira i arronsa de pregunta i resposta ràpida, tot un mític Carlos Sobera. Com aplicar l'humor a un concurs? Quan el concurs ja és d'humor, segurament les respostes apliquen una dosi d'humor de vegades innecessària, però davant dels nervis tu estàs allà amb un pot de 60.000 euros i, clar, respons la primera cosa que et ve al cap. Completa la frase. Los caminos de Dios son... Largos. No li falta raó. Si arriba a dir cortos, també hauria estat correcta la resposta. En fi, és possible que la concursant tingui raó. Fa uns dies, justament, aquesta fundació va organitzar un concurs d'acudits relacionats amb l'entorn laboral i es va fer a la parada de metro de Diagonal. Simplement això, senzillament això. Vostè surt del metro, vol explicar un acudit relacionat amb la feina? Sí? Ara veurem el que va passar i com explica la gent un acudit. Durant aquesta hora convidarem a que pugin a l'escenari els autors dels acudits guanyadors, perquè hi ha uns acudits que ja vam demanar, ja vam fer la crida a través de les xarxes socials, de Facebook, de Twitter, de correu electrònic, i hem rebut bastantes participacions. Aquest premi, cada any, com ha dit molt bé el Ferran, té un leitmotiv. I el leitmotiv d'aquest any és l'humor al treball. L'humor a la feina porta bastants beneficis. Això està estudiat i això està demostrat. És per això que avui estem aquí i és per això que el proper dijous farem l'acte del 7è Premi Factor Humà Mercè Sala al voltant de l'humor. Bé, això és una empresa que vol promocionar la integració i contracta uns caníbals. I li diuen, sobretot, si us plau, no es mengeu ningú. Van passant les setmanes, i al final els reuneixen i diuen, a veure, ens ha desaparegut una secretària, si us plau, algú se l'ha menjat? Tots. No ha sigut ningú. Marxen i el jefe dels caníbals pregunta, a veure, qui ha sigut el que s'ha menjat la secretària? I un tímid fa, però a veure, portem tota la setmana menjant directors i tu t'havies de menjar la secretària. De mayor quiero ser guionista. Aunque de momento tengo ni está ni se le espera. Això sí, espero que algú algun dia em contracti. ¡Sí, señor! On trobaríeu una empresa cadàver? A la pàgina 2 de Google.